En episodis anteriors... Acabem de tancar una de les mines més profundes d'Austràlia. On era? A Fitzgerberds. Para! On t'havies ficat? Recuperant la pedra per ensenyar-te. Haurà de ser un altre dia. Me n'he d'anar a l'aeroport. És la pedra. T'està marejant. Ja la porto jo. No. No t'hi acostis, no és aigua clara. Va anar al judici del Flower. Ja està ficat. Necessito una mica més de temps. Tens 48 hores per trobar la pedra, o et buscaré un substitut. Però, escolti... Sé molt bé com pensa, i també sé el que vol. El trobaré. Ah! Hitch! Hitch! Ei! Oh! La meva mare treballava per la Greencorp. El Flower Due era el seu cap. Va ser un muntatge. Necessito la pedra. Serà la manera de treure la meva mare de la presó. Però què fas? Para! El satèl·lit ha captat 2 nois en uns camps, a prop de la carretera 123. Són ells. Aneu-hi ara mateix. Ara mateix! Hitch. No, Hitch, sisplau. Amb aquesta pedra podré salvar la meva mare. Necessites un advocat, no una pedra. És massa perillosa, me n'he de desfer. Però tu no en volies treure profit? Podríem obligar la Greencorp a fer-la servir només com a font d'energia renovable. Creus que podem confiar en la Greencorp? Jo no em puc ni refiar de la gent que tinc més a prop. I si fos la teva mare? Què faries? No ho sé. Però mentre la pedra existeixi, la Greencorp la voldrà tenir i no ho puc permetre. Hitch, sisplau, Hitch, no em pots fer això, no em puc moure, Hitch! Hitch! Té, queda-te-la. La necessitaràs. No em pots deixar aquí, Hitch! Tu no ets així, tio! Hitch! Hitch!
No han localitzat els nois, però han trobat un dels pots que han robat. Ara ja és massa tard per continuar la recerca. Demà al matí ens hi tornarem a posar. A primera hora. No pareu fins a trobar-los. Lucy! Ei, saps res de Leech? No, i tu? Res, ni de Leech ni del Tim. No em lliga res. De què li pot servir al Tim haver vingut a Seaburg a la classe del Flowerdew pel cas de la seva mare? Hi ha d'haver alguna connexió amb la pedra. És evident. Va arribar a Seaburg i, així, d'entrada, ja es va voler fer amic teu i de Leech. L'endemà que Leech tingués la pedra. Creus que el Tim podria ser perillós? Vinga! Atenció, l'autobús que va a Shalkoff sortirà d'aquí 5 minuts. Són $3, sisplau. Gràcies. Que veneu bitllets d'autobús? Cap on vas? Cap al nord, per la costa. Ara surt el que va a Shalkoff, $13. M'envies els teus esbirros a buscar-me? Que original. Necessito la pedra. Tant o més que tu. O t'estimes més anar a la presó pel que va passar a Malàisia? No tinc cap intenció de deixar que aquell nano s'escapi amb la pedra. I com el penses localitzar? No siguis ingènua. Si et dono aquesta informació, ja no em necessitaràs per res a mi. Tu deixa'm fer la meva feina. Ah, i una altra cosa. Necessito un vehicle i una mica de pasta. Ara mateix faig la gestió.
Sí, és ell. N'estàs segur? Bastant, sí. Em deixa veure les gravacions de les càmeres? Li ha comentat cap on anava. Doncs no. Però ha comprat un bitllet cap a Sholkov. Ara sí. Gràcies. Es dirigeix cap al nord. Comunica-ho a totes les unitats, que n'estiguin pendents. I vull parlar amb la senyora. Gràcies. Si en saps alguna cosa, oi que m'ho diràs de seguida, sisplau? Gràcies, Lana. Res. Digui. Jude Loft? Soc l'agent Fernie, del Servei d'Intel·ligència Australià. Del Servei d'Intel·ligència? Li truco pel seu fill, Litchingham. Està bé. Estem intentant localitzar-lo i creiem que ara mateix es dirigeix a Sholkov. A Sholkov? Què coi se li ha perdut a Sholkov? I té algun conegut allà o pot haver quedat amb algú? Que jo sàpiga, no. Jo m'encarrego personalment d'aquest cas i faig servir tots els recursos que tinc a l'abast per localitzar-lo. Gràcies. Si tingués cap notícia del seu fill, faci el favor de comunicar-m'ho. Sí, esclar. Hola, reina. Litch ha desaparegut, ha perdut el mòbil i la mare s'enfila per les parets. Para el carro, com que Litch ha desaparegut? Doncs que no és enlloc. La mare està parlant per telèfon amb algú del servei d'intel·ligència. Diuen que ha pujat a un autobús en direcció a Sholkov, però això... Vol dir que no pot ser veritat. Litch és molt llest i no deixa mai pistes. Del servei d'intel·ligència? Deixa'm parlar amb la mare. No, que no ho entens. Ningú pot saber cap on va ni cap on porta la pedra. Quina pedra? La que li van donar al mercat. Posa't les piles, pare. Litch se n'ha de desfer. És molt urgent. En algun lloc on no la trobi ningú. No entenc res del que dius. Ja ho sé, però confia en mi. És tot veritat. D'acord. Però quin sentit té que Litch vagi a un lloc on no hi ha res per desfer-se d'un? Crec que ja sé cap on va. Ei, hola. Com et trobes? D'aquí no res, segur que ja em deixaran marxar. I on aniràs aquest cop? Enlloc. Tenia pensat quedar-me. I vés a saber. Potser quan m'hagi recuperat, per fi et podré ensenyar a surfejar. Ja sé surfejar. L'any passat uns amics me'n van ensenyar. Segur que ets una crac. Potser hi podrem anar junts algun dia. Seria genial. També et volia preguntar una cosa de la Green Corp i del vessament de petroli a Malàisia. Te'n recordes? Allò no s'oblida. Hi ha un noi a l'institut. El Tim. És nou i fill de la Lenora Carran. Creiem que vol la pedra. La Lenora Carran? La Green Corp li va fer una mala passada. Algú de dins la va enredar. Qui? Deien que ell tenia informació que demostraria que la Green Corp havia reduït despeses fent pràctiques il·legals. Sabien que el Flower Dew era el responsable del vessament. Però no es podien permetre que allò sortís a la llum i li van carregar el mort a la Lenora. El Flower Dew volia la pedra per tornar a entrar a la Green Corp. Farien el que fos per tenir-la, segur. És per això que el Tim la vol. Per poder treure la seva mare de la presó. Un bon motiu. I segur que no s'aturarà davant de ningú fins a aconseguir-ho. Ajudi'm, sisplau. Hi ha un home que em segueix. Ja ho sé. Aturis aquí. He de baixar. Ho sento. Perdó. Perdó.
L'antiga mina de Fitzherbert és per aquí, oi? La Fitz? És aquí davant, però ara ja no hi queda gran cosa aquí. Gràcies. Ple, sisplau. Sí, senyor. Nicholas Loft. Sí, hola, sóc el... L'inspector Bailey. Hauríem de parlar del seu fill. És molt urgent. Lidge, està bé? Per la informació que tenim, tinc constància que està en perill. S'ha posat en contacte amb vostè aquests dies? No, però... ara anava a veure si el trobava. Així sap on és. No. O potser sí. Diria que és a l'antiga mina de Fitzherbert, però no n'estic segur. Molt bé, ens ha donat una informació molt útil. Gràcies. Senyor Loft, em dic Tim, sóc amic de Lidge. He estat amb ell fins que ens hem perdut i crec que corre un gran perill. I saps on és? Abans de perdre'ns deia que aniria a un lloc que es diu Fitzherbert, em sembla. Una mina o... D'acord, anem, va. Deixeu-me sortir! Deixeu-me sortir! Tenim els resultats de les últimes analítiques i ha sortit tot correcte. He de dir que ha tingut molta sort. Li anirem fent el seguiment, però anem per molt bon camí. Va venir a temps. Què vol dir que va venir a temps? L'enverinament per radiació és molt perillós, sovint letal. Però el comportament d'aquesta radiació ha sigut ben estrany. Els símptomes van començar a desaparèixer amb les transfusions de sang. Si una persona s'exposés a aquesta mena de radiació, quant temps tindria abans que fos massa tard pel tractament? No sé què dir-te. Seria diferent si el material radioactiu estigués dins d'una capsa forrada de plom? Retardaria els efectes, però no els aturaria del tot.
Sempre que hi ha una exposició continuada, s'ha d'anar a l'hospital com més aviat millor, però no cal que pateixis pel que hauria pogut passar. El teu pare es posarà bé. Estigues tranquil·la. Lich fa dies que volta amb aquella pedra. Hitch! Hitch! Separem-nos. Jo miro per aquí. Hitch! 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 Pare? Hitch! Estàs molt malament. Marxem d'aquí. No, no ens en podem anar. Pare, has de confiar en mi. No, t'he de portar a un hospital. No, primer ens desfarem de la pedra. Aquesta pedra és la que em vas dir que... Sí, aquella de què et vaig parlar. Ho vaig intentar. Sí. Mira, és un element nou. Un element molt potent. I molta gent la vol. Qui? Tothom. Un profe meu, el senyor Flowerdull, la vol vendre com a arma. La Green Corp també. Ens han estat seguint. I el que me la va donar, de poc no es mor per haver-hi estat exposat. Hitch! Vaig prometre que me'n desfaria. Si no ho faig, ja saps què passarà. Que els militars li trobaran algun ús. O pitjor. Podria destruir milers de vides. Ens n'hem de desfer. Tens raó. Fem-ho. Havia pensat que la podríem tirar pel pou de la mina. És el més profund d'Austràlia, oi? Pols a la pols. Pedra a la pedra. Sí, està ben pensat, però... I si la destruïm del tot? Amb la fonedora, així no en quedarà res. Em posaré uns guants de plom. Els comandaments de la fonedora són allà dalt, però quan acabem anem corrents a un hospital, entesos? T'ho prometo. Pare. Gràcies. Per creure en mi. Estic orgullós de tu. Ho sento, senyor Loft. Oh!